Arriba la darrera actuació d'avui vespre. El darrer concursant té 27 anys. I no sabem si serà l'heroi d'avui, conjuntament amb un altre, però sí sabem que cantarà Héroe de Leyenda de Héroes del Silencio. Va d'herois avui la cosa. Que passi en Ginés Navarro! Bueno, bon vespre. Buenas noches. Com estàs? Nervioso. Tan nerviós, t'han fet esperar, has estat al darrer. Sí. I estàs més nerviós que els altres, perquè clar, tu has vist ja com tothom ha cantat i com ho has vist en això? Muy bien. Molt bé. Tu creus que ho pots millorar? Muy difícil, eh? Muy difícil, però ho has d'intentar, eh? Sí, lo intentaremos, ja que estamos aquí. Clar que sí, ja has arribat fins aquí. A més, tu no estàs avesat a cantar en públic perquè estàs aquí de rebot. Sí, de rebot, sí. Se podria dir. Sí. En qui li deus que és aquí? Eh? ¿Qui és que te va fer venir aquí? Pues aquellos dos compañeros d'allí me empujaron. Ells són els culpables. Sí. I d'ara per ells ho has de fer molt bé, eh? Vale. D'acord? D'acord. Quan vulguis. Gràcies. Per no haver cantat mai davant el públic, no ho has fet tan malament, eh? Com t'has trobat? Más o menos, muy nervioso. Bueno, ha anat bé, eh? T'ho dic jo, crec que ho ha anat bé. Torito, per favor, passa, en la resta de concursants, perquè ja han cantat tots. Pots anar aquí amb ells, tota l'única darrere amb ells. Gràcies. Reina, que vas carregada. Ja no tens més mans. Un Ginés mai resta, un Ginés mai resta en aquest programa.